L'atemptat d'avui a Egipte ha estat sagnant. 235 persones mortes i més de 100 de ferides. Però encara hi ha un element destacat de l'atac. Per primera vegada, l'objectiu del que podria ser un atac d'estat islàmic són musulmans, concretament fidels sufistes, una branca de l'islam mística i pacífica, però que Estat Islàmic considera com a heretges. Es tracta d'un atac pensat per fer el màxim de mal possible. En divendres, dia sagrat i festiu a Egipte, i a l'hora de l'oració, quan famílies senceres pregaven en una mesquita plena. Els atacants han col·locat artefactes de fabricació casolana al temple i després han disparat els que intentaven escapar-se'n. El president al-Sisi s'ha reunit d'urgència amb el Consell de Defensa i ha promès una venjança brutal. De moment, l'aviació ja ha bombardejat posicions del Sinaí, considerat el polvorí d'Egipte. Només 65.000 persones viuen en un territori que és el doble de Catalunya. La península del Sinaí és desèrtica i poc poblada, però des que Egipte la va recuperar completament de mans israelianes al 82 ha estat focus d'inestabilitat. Bàsicament hi habiten beduïns, que se senten abandonats pel poder central, el qual acusen d'invertir només a la costa pels turistes. Terreny adobat per al contraban, el tràfic de persones i els grups insurgents que recullen aquest descontentament. La península del Sinaí va saltar a les portades dels diaris fa un parell d'anys, quan un avió que anava de Sharm el-Sheikh a Sant Petersburg va explotar quan la sobrevolava per una bomba a l'interior, segons Rússia. Van morir 224 persones. El grup islamista Província del Sinaí ho va reivindicar, però oficialment encara no s'ha atribuït l'autoria. Província del Sinaí, filial local d'Estat Islàmic, és el grup més actiu a Egipte, protagonista de nombrosos atacs des del 2011, sobretot al Sinaí i contra l'exèrcit i la policia. Atacs amb morts que no arriben a Occident, però que van superar la trentena en només 2 setmanes al març del 2016. Hi ha almenys un parell de grups més amb lligams a la rival Al-Qaeda. A la mesquita hi havia sufís, considerats per Estat Islàmic apòstates i heretges, perquè adoren sants i santuaris. Les minories, com els cristians coptes, han estat objecte d'atemptats com aquests de diumenge de Rams a Tanta i Alexandria, amb més de 40 morts. El president Abdel Fattah al-Sisi ha promès mà dura contra els islamistes, però des del seu cop d'estat fa 4 anys, la insurgència no ha fet més que augmentar. Aquesta és la situació política a Egipte, però pel que fa als detalls de l'atemptat d'avui, de moment encara se'n saben ben poques coses. Txell Feixes. Sí, a Egipte aquest és el primer atac contra musulmans en una mesquita sufí, que és una branca de l'islam que pels jihadistes és enemiga i